Hola, sóc la Martina i he vingut a 5 per defensar a la gent de ciutat. Hola, sóc el Tomeu Penya, he vingut a 5 a defensar el poble. A mi m'agrada molt anar a prendre un cafè amb les amigues, a algun bar així a la ciutat, perquè hi ha més ambient, hi ha calefacció a les terrasses. Pues al poble no hi ha gaires opcions, hi ha 2 bars i si no t'agrada un hi ha l'altre i ja està. Per tant, al bar. Jo crec que als pobles 100% perquè allà es coneix tothom entre tothom, hi ha més roce i aquí doncs hi ha més infidelitats que a la ciutat, és més difícil. Pues jo diria, és que no ho sé, jo també penso als pobles, però a la ciutat poder tens més el joc de ai, així no em pillaran perquè no ens coneixen i... no ho sé. Jo crec que a un poble, depèn de com, per com el que diuen les veus, potser és un lloc de ment més tancada. Cadascú té els seus ideals més marcats, no veuen tanta diversitat de gent, llavors potser és una mica més complicat perquè no hi ha visions tan diferents. Llavors jo crec que pot ser una mica més difícil que a ciutat, que es veu més diversitat de gent, llavors al final tothom està una mica més inclòs. Doncs jo vaig tenir una infància molt millor que la teva. I, bueno, no sé, és que estàs molt més lliure al poble, pots sortir al bosc, quedar amb els amics i fas el que et dona una mica la gana. Jo crec que a la ciutat esteu més collats. Realment hi ha una, i això és veritat, hi ha una molt bona primera cita que és portar-les a la muntanya dalt al Montgròs, que és la muntanya del meu poble. Bueno, a mi, per primera cita anar a una muntanya, per mi no és la millor. Sí que hi podem anar més endavant, però jo per anar a una muntanya necessito més confiança. I a mi m'agrada molt primer una primera cita tranquil·la, a algun lloc prenent alguna cosa per conèixer millor i més tranquil·lament. Ui, jo crec que el poble, perquè bueno, és que és el que hem dit abans, que tothom es coneix més entre tothom, si fas alguna cosa mal feta o alguna cosa... bueno, es parla més i tothom ho sap. Hi ha molt més cotilló de la ciutat, l'únic que al poble s'entera tothom al moment i ja està. Hi havia molt trànsit. Se m'ha d'escapar les gallines. No sóc de penjar moltes coses, però penjo de si faig algun viatge amb alguna amiga, bueno, experiències sí que també algun dia penjo més fotos meves que m'agraden més, que penso que surto més guapa, i a les històries, històries del meu gos, la majoria. Tractors. Jo no m'hi sento identificada, no crec que mai em fes Tinder, però sí que sé que a gent li ha funcionat, llavors, però pel meu punt de vista no ho tindria mai. És que no funciona al poble tampoc això, perquè és que coneixes a tothom. No, ho faig. Jo crec que no, jo crec que ens adaptaríem. A una merda. Ja. Almenys jo quan era petit, ara no sé com està, però quan no tenia carnet, i a mi en autobusos, poder l'últim que tornava al poble era a les 8 i no podies ni anar a sopar ni enlloc i, bueno, horrible. A mi no m'agrada gaire el transport públic, també l'he fet servir molt, és veritat, i per això m'he trobat coses que no m'han agradat. Però, bueno, a vegades no hi ha més opció i també és més còmode, a vegades. Amb cotxe. Borratxo, no? No, sempre som molt responsables i amb taxi. Anar a passar el dia a la platja amb la família o amb els amics i passar el dia fora. No sé, que no s'espatlli res i que tot funcioni. Conèixer la persona en una festa i ja està. Perquè per xarxes socials coneixeràs molta gent, però... Jo crec que des del meu punt de vista, de festa més, perquè per xarxes socials, si tampoc busques molt, és difícil trobar, en canvi de festa. Després ja buscaràs a les xarxes socials. Bueno, primer suposo seria sortir de festa, però abans m'arreglo i m'asseguro que estic molt mona i tot, i llavors ja atacar. No sé, no lliguem al poble, vull dir, hi ha el que hi ha, si t'està bé, doncs no passa res. Gos. Gos. Platja. Muntanya. Cotxe. Moto. Gin lemon. Cervesa. Tallat. Cigaló. Ron Pujol. Jo sí cigalós de Baileys, Alzina. que és el Roure. Mira, jo crec que es diré festa major de poble. Què s'està dient veritats, poble. Jo a S'Agaró a la Costa Brava. Jo m'agrada la Costa Brava, però segurament jo vaig al càmping i tu vas a un altre puesto. Potser.
casa, a casa. Un pis altet amb terrasseta. És com un bar a dalt d'un edifici, no?, on es pren còctels i coses així. Ho sabies? No ho sabia. No sé què és. Directament no, però he escoltat històries, sí, tant que sí. Saps que jo sí, Uf. però no són de ciutat. Jo he fet tota la vida tenis, jugo a pàdel i també vaig al gimnàs. Futbol, motocross, coses així... Bèsties. Aquí amb tot el fang a tot el cos. Cos cada dia, cabell cada 2 dies. Quan s'omple el dipòsit d'aigua, doncs et dutxes i ja està. Poble. Jo crec que perquè sempre estar al bar amb els amics al poble fent birres i clar, al final... Però acaben tenint més aguante. Jo crec que va bé més, però jo l'estic perdent, Lo d'aguantar les ressaques ja no és el mateix. Tot el meu maquillatge, el meu ordinador per treballar amb el carregador i tot, el meu monedero i... espera... la meva ampolla d'aigua, Molt xulo. una compresa i els meus AirPods i un altre rímel. Jo al meu bolso porto la barretina, porto la cartera, les coses del cotxe, el mòbil Has aparcat el i el pàrquing. matxero. I el tiquet del pàrquing, no? Ja està. El poble, que estiguin en contacte amb la natura, amb tota la seva colla d'amics, els animals, que voltin pel bosc i es facin forts. Jo crec que a la ciutat, perquè pots conèixer a més gent, més diversitat, hi ha moltes més coses a fer i pots més potenciar la teva productivitat. De poble jo crec que pots fer una colla amb els amics de tota la vida perquè sou tots d'allà, això és molt xulo. Tens els amics al costat, la família també, quedats en família, no sé. És que això dels amics també és un contra, en certa manera, perquè hi ha els que hi ha i els has d'acceptar. Vull dir, i a la gent de la teva edat igual hi ha 10 persones, o menys, i doncs són els teus amics, ja està. També tens més lloc per córrer, natura, tens una casa, pots tenir més animals, que a mi m'encanten els animals, i a la ciutat potser això no és tan fàcil. Però és que jo aquest debat, mira, jo és que si la gent de ciutat, que quan se'n va de vacances o què fa el cap de setmana, doncs tots els de Barcelona, marxen tots de Barcelona, I on van? Als pobles, a la muntanya, a Costa Brava, tot això, no? I ja està. I jo què faig? Doncs em quedo al meu poble o me'n vaig a un altre. Llavors, jo crec que amb això està tot dit. Jo crec que a ciutat tens moltes més coses a fer, és més divertit. Jo crec que tota la gent de poble també, quan necessiten alguna cosa més important, sempre han d'anar a la ciutat. Llavors, sí que potser la gent de ciutat se'n va els caps de setmana als pobles, però entre setmana molts cops han de venir a la ciutat a fer totes les activitats, anglès, al súper... Jo puc anar a l'hort, comprar el menjar, agafar tot el menjar. Si ho puc dir, i se'm permet dir-ho, hi ha algun súper al meu poble. Poca varietat. Hi ha un paqui, també. Hi ha farmàcia. Compro... No vas a l'hort? No. El pa, per exemple, no em surt de l'hort. Compro pa, carn... Sí, algunes cosetes sí. Jo pensava que matava el porc allà. Algun. L'única cosa que em retenia fer venir aquí, de venir a Manresa, era ja que em tallava els cabells. I anava per què, i ara ja m'està millor, o sigui que ja no baixo per res. Sí, ningú pel sí, això sí que vinc. Ja està! Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!